Bon dia, poble. La reflexió d'avui és un tema tonto, però que se'ns escapa de les mans a tots. A mi, el primer. La política no la fan els polítics. Els polítics l'executen i prou, que són els que votem nosaltres. Votem nosaltres les opcions que hi ha perquè no n'hi ha cap més. Només podem votar les opcions que hi ha. Per tant, són opcions imposades. I anant a votar ens creiem que triem alguna cosa. Dit això, la política es fa a llarg plaç. Parlem, per exemple, només de la immigració. La immigració, aquestes onades que arriben tan descaradament a Europa, són pagades. És a dir, per cada immigrant que arriba a l'estat espanyol es cobra diners. Per cada immigrant que s'allotja en algun puesto, que es cuida i es mima i se li fan massatges i potser final feliç i tot això, també es cobra diners. És a dir, és un gran negoci, per exemple, Open Arts. Sí, estic d'acord que sempre hi ha algun que perd la vida, sí, però això no és important per a la política. Això no és important. L'important no són les persones, l'important són els números. Això parlem només d'immigració. Ara el Marroc ha dit que no accepta retorns. Collonut. Però nosaltres sí que hem d'acceptar que vinguin immigrants. Per què? Perquè és un gran negoci pels polítics. Heu vist algun polític que un cop hagi deixat la política se l'hagi desnonat o tingui problemes a l'hora d'anar a comprar al mercat de la compra? És una vergonya aquest país. Jo diria que Europa sencera. Per què dic això? Perquè la immigració, mentre sigui un gran negoci, per uns pocs, existirà. Us heu fixat que arriben molts immigrants, moltes pateres a tot arreu, però a Gibraltar cap? És curiós això, A Gibraltar no n'arriba cap. Per alguna cosa serà, no creieu? Doncs la reflexió és que avui, a dia d'avui, la immigració és un gran negoci, allotjar, mantindre a la immigració és un gran negoci, i és un altre gran negoci la violència que exerceix aquesta gent a tota Europa. Per què? Perquè quan més violència hi ha, més policia farà falta, tindrem més força pública i quan nosaltres diguem prou, aquesta força pública serà posada en contra no de la immigració, sinó dels que diem prou. Tipus, la prova ha estat amb l'1 d'octubre. És a dir, la policia l'1 d'octubre ens va cascar molt per anar a votar en plan, sense violència, en plan de, escolta'm, volem fer una festa i tal, perquè ballàvem, fèiem sardanes, fèiem castells, espelmes, floretes. No, ens van cascar fort. En canvi, la immigració que mata, que roba avis, viola nenes, aquí no hi ha la policia, La policia no actua. Això és una prova del que us estic dient. És a dir, molta més policia per actuar sempre en contra nostra. Perquè el negoci no està amb l'europeu, no està amb el blanc, no. Està amb que el mestís ha de conquerir Europa pagant sense fer cap guerra i amb tota impunitat. Perquè el que fan ells, nosaltres evidentment no ho podem fer. No és el mateix que jo em foti d'hòsties amb un taxista que amb un boliviano, equatoriano, peruano o marroquí. D'acord? Fins aquí la reflexió d'avui. Visca Catalunya lliure, companys i companyes.